per damunt de l'Ametlla, quasi tocant la broma aquesta. Hi ha Nortarrón, Guarro, a la vessant, que te cagues. Joel per allà, ara per allí, Joel. Ara va a 21 per hora. O sigui, hi ha un nord-oest claríssim. Fins aquí Terradets i a veure. ¿Qué vas, Antonio? ¿Tienes que pedir a la o qué? No sé, està decidint-me ara, però és que vaig a 60 i pico ja. Salto i intentaré anar després ben obert per la plana. Bueno, fins allí on arriba, no sé. Bueno, saltant aquí Terradets, no gaire alt, però bueno, és que tampoc el sostre no és per tirar coets avui. Estem a finals de setembre, també que gos, saps? I demà ja entra l'hivern, diuen. Aquí almenys no està tan guarro. Joel, a veure si poguéssim enganxar, perquè veig que vens cap aquí. A veure si poguéssim enganxar aquella línia que hi ha a partir de Sant Mamet. Provem. Terradets aquí, guapíssim com sempre. Aquí està la tèrmica bona ja, però ja llevant anirem cap a Sant Mamet. Aquí s'està fent la confluència entre una mica llevant que hi ha aquí a la vall de Vilanova i el ponent. Hi ha la conflu aquesta cap aquí, Sant Mamet. Jo tiro a pillar, a veure si pillo aquest d'aquí. Aquí al nord de Sant Mamet, aquest cúmul que hi ha aquí. Vale, yo el puto con los míos, Antonio, te los gasto, terrible, y así ganan también. Vale, 1 kilómetro a la dreta. Joel Giral. La Guidal contra Lluc. S'està fent una línieta aquí després de petites condensacions, a veure si la podem agafar, tio. Joder, la descendència. Quina que està. Joder.
Bueno, ja l'anem enganxant. És qüestió d'enganxar-la encara que fos fluixeta a baix, perquè vamos. Antonio le dice varios, no tornan pocs, tio. Pues esperem i farem com aquell dia a Pedro Bernardo. Ara sembla que aquesta està millor ja. Aquí un nucli una mica com d'un mane. Que gira. Que quita tota la volta. Ja tinc el jo al damunt. Aquí ja està. Ué! Adreçant la GoPro i quasi perdo la tèrmia. Yeah! Bueno, avui no guanyarà helicòpters, però ens fotrem un volarro guapo. Mira que guay aquí. Aquí está guapísimo. El Joan. ¿Funciona o no el vario? Ja no em vull fotre dins del núvol, ja tira un van i ja està pujant a saco. Arribant a Rialp. Joan, que està per allí darrere. No puc gravar, no sé si es veu per allà darrere. Però anem baixets. Anem a 1200. A veure si trinquem aquí la olla aquesta, perquè si no... Tampoc, la del Torre no, la de darrere no en tu. La de darrere és boscos. És la de Torà, suposo. Sí, sí, aquella és la de Torà. Damunt de Rialp, el pantano, la presa, pero estamos un poco... Ay. Em sembla que anirem a menjar magdalena artesa. Fem artesa ja. Joan està per aquí baix ja. Està xungo. Bueno, per aterrar aquí. Joan està a punt de aterrar. Antonio aterra aquí. Hi ha molts cables de assegurar i aterraré aquí a la vora de... a l'altre cantó del riu. Vale, ja te veig. Vinga, bona sort. Vaig a plegar de fotostop. Sí, ara aquí n'he trobat una que està bé, mira. Perquè ja també està per aterrar. Feli, vinga, Tete. Pantano Rialp, el Joan l'ha aterrat aquí baix.
Hòstia, una putada, tio. Perquè ara, tot que anàvem els dos,